Recordo que nevava. Només hi havia la neu, arreu, la neu blanca caient com flocs de llana d'un xai que xollessin dalt dels núvols. Però ni això, que els núvols no es veien, que tot era fet de confusió inflada i molla i no se sabia on acabava l'aire que podia tocar amb l'alè i on començava el cel indiscible. Recordo, només, la neu, obtusa, la neu, a la callada, com la neu, caminava per dintre meu i em palpava les parets amb els dits balbs, amb els dits secs, que els ulls no hi eren, que els ulls eren posats en les bravades indexifrables del cel, fet tot de borrissol i ullets de colomí. Jo sabia que mai no havia entès les coses que passaven per fora i que això no era nou, i ara tampoc comprenia les que passaven per dintre, ni on començava i on acabava el que era dintre i on començaven i on acabaven els de fores i la gent. I això, aquesta ànsia difusa i diluïda com un nuvolet de llet, era nou i era la neu. Neu a les bafarades de fred de les boques que s'afuaven carrer avall obrint camins que eren el món. I una neu que era un menyspreu de dintre teu quan em miraves buit, perquè dintre els teus ulls, que havien estat tan clars, ara només m'hi veia a mi, feta d'una aigua que de tan trista es feia freda. I tot això era una gran ànsia perquè notava que l'aigua freda que era meva i l'aigua dels rius i els llacs i les gents i els tolls de pluja i fang i les penes del món teu es barrejaven. M'hi diluïa ben encongida i l'aigua i jo ens apilotàvem i érem un, però al final jo rodolava, fet un capdell ben xop només de tu i de mi. I l'aigua que era altra es feia tota de gullons minúsculs, que s'ajuntaven per semblar rodons i amables, però que amb tocar-los feien punxa. Feien fiblons menuts que es notaven només a poc, quan se'm desfeien el palmell de la mà vedat com una fruita absurda. I si m'hi esforçava molt en comprenir el missatge clos, que era un no-res, i pam i pipa. Neu en el mirar, neu a dintre meu, neu en el parlar opac teu quan te n'anaves lluny, per viaranys que no comprenia, i el teu cantar dolç d'ocell se'm perdia en la flonja obtusa del meu cap ple de cotó i canals que s'embossaven. I de tanta neu no et veia la cara, i de tanta neu no et llegia el mirar, i de tanta neu el dit tan teu se'm va fer sord, i tu que eres dolç te m'apagaves amb el vespre. I tu que eres tu et feies persona i et confonia amb les grans camades de camps de la part de fora, que són cobertes de la neu del món i que no apamo bé ni entenc. I si paro el palmell de la mà i et rebo, sembles primer tot dolç i inocu, però et desfàs i en un record de punxa i gebre et reconec. A tu, que ets com la neu.